Hola, què tal? Molt bona tarda. La recuperació del sector de l'automoció es consolida. En el que portem d'any s'han venut un 13% més de vehicles que entre gener i febrer del 2013. La venda de tot terreny es multiplica gairebé per 3, en canvi de motos se n'han venut menys. Us ho expliquem de seguida. Abans, altres titulars al sumari. L'Ajuntament ha clausurat la font de Campoal per evitar riscos per la salut de les persones. S'ha instal·lat un cartell informatiu que explica els motius del tancament. El mestre del billar, Valerià Parera, ha mort als 72 anys. A nivell esportiu va aconseguir molts títols. A més, va ser nomenat terrassenc de l'any el 1990 i el 2010 va rebre la medalla d'honor de la ciutat. L'enterrament de la reina Anita Botel aquest dimecres al Parc de Vallparadís tanca les festes del Carnestoltes després de 6 dies de nombroses activitats per tota la ciutat. Bon inici d'any per a la venda de vehicles a Terrassa, que segueix la tendència que es viu a tot Catalunya. Els dos primers mesos d'aquest 2014 s'han matriculat un 13% més de turismes. En canvi, pel que fa a les motos, les vendes han estat pitjors que a l'inici del 2013. Seguint la tendència dels darrers mesos a tot Catalunya, el 2014 està sent un bon any per a la venda de vehicles també a Terrassa, almenys amb les dades de gener i febrer. Entre aquests dos mesos s'han matriculat 318 turismes, que és un 13,2% més que l'any passat i gairebé un 30% més que el 2012. Aquestes bones dades han estat sobretot gràcies al comportament de febrer, amb 169 unitats matriculades, un 23% més que el febrer del 2013. Encara molt millor estan anant les vendes dels vehicles tot terreny. Les de febrer gairebé tripliquen les de l'any passat, d'aquelles 15 a les 42 d'enguany. L'acumulat dels dos primers mesos també està per sobre de les dades de l'any passat, concretament un 83% amb 77 unitats venudes. Entre gener i febrer d'aquest any s'ha matriculat gairebé el mateix que en el primer trimestre de l'any passat. En canvi, les motos, tot i el bon comportament de febrer, estan encara per sota de fa dos anys. El darrer mes es van matricular 28 motocicletes, un 16,7% més que el gener. I en el que portem d'any s'ha venut menys que el 2013. Són 53 unitats venudes, un 8,6% de descens. L'Ajuntament de Terrassa ha tancat la font de Campoal, situada als barris de Roblan i Vistalegre. El Servei de Medi Ambient ha pres la decisió després d'analitzar l'aigua i veure que comporta un risc sanitari si és beguda. La font de Campoal ha estat clausurada després d'haver-se detectat greus riscos per a la salut. Ha estat el Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa qui ha pres la decisió. La font de Campoal està situada entre els barris de Roc Blanc i Vistalegre, tocada a l'autopista, i era molt concorreguda pels veïns de la zona. El propietari de la font és el que va informar a l'Ajuntament del risc sanitari que suposava per a la salut de les persones pel seu origen incert i perquè circula per terrenys d'una antiga planta d'extracció que va ser coberta amb materials diversos. D'altra banda, l'emplaçament de la font no reuneix unes condicions òptimes per l'espai que ocupa, enganxada pràcticament a l'autopista. El resultat de les anàlisis fetes per l'Ajuntament ha determinat tancar la font de Campoal de forma urgent i definitiva per evitar riscos per a la salut. S'ha instal·lat un cartell informatiu que explica els motius de la clausura. Coincidint amb el tancament, l'Ajuntament i la propietat de Campoal han millorat l'entorn de comú acord amb la neteja de 4,5 tones de residus d'abocaments incontrolats. També s'ha habilitat una zona de descans al camí d'Ullastrell dins de l'Anella Verda, també a l'àrea de Campoal i molt a prop de la font, ara clausurada. La policia continua a la recerca d'un veí del Pla del Bonaire. La família va denunciar la seva desaparició el passat 27 de febrer. Es tracta d'Antonio Rodríguez Carmona, de 71 anys. L'últim cop que el van veure esperava l'autobús en una parada del mateix barri. Segons ha explicat la família, mai abans s'havia perdut i no pateix cap tipus de malaltia que justifiqui la desaparició. El dia que va desaparèixer, Antonio Rodríguez portava una jaqueta verda i uns pantalons de color marró. La Creu Roja buscarà feina per a 1.000 persones majors de 45 anys. La intenció és ajudar un col·lectiu que en molts casos pateix una situació d'atur de llarga durada. El projecte es durà a terme a 10 municipis, entre ells Terrassa.
La Creu Roja ofereix als majors de 45 anys la formació i l'assessorament personalitzat per trobar feina. Això es combinarà amb pràctiques a empreses que, al cap i a la fi, són les que podrien acabar inserint-los definitivament al mercat de treball. Lamentablement no podrem arribar a tothom. Intentarem, no sé si la paraula és escollir, però intentar identificar aquelles que realment tenen més necessitat. Per això som la Creu Roja i no una agència de col·locació, sinó aquelles que tenen més necessitat i més vulnerabilitat. L'objectiu és trobar com a mínim feina a 250 d'aquestes 1.000 persones. Gràcies a la col·laboració de més de 200 empreses es puguin assolir més d'un 30% d'insercions, la qual cosa suposarà la contractació de més de 250 persones en situació d'atur. El servei s'oferirà només de moment a través de les agrupacions locals de la Creu Roja, d'Osona, el Maresme, Terrassa, Sabadell, Cerdanyola, Barcelona, el Barcelonès Nord, l'Hospitalet, Vilanova i la Geltrú i Reus. No avenç tecnològic a l'UPC a Terrassa, l'investigador Oriol Cusola ha patentat un producte per fabricar paper impermeable. Ho ha fet a partir d'enzims naturals, un fet que, segons els experts, pot revolucionar la indústria paperera. Oriol Cusola forma part d'un equip d'investigadors de la Universitat Politècnica que ha desenvolupat un nou producte que aïlla i permeabilitza el paper i el cartró. Aquest líquid de múltiples aplicacions en la indústria del paper, embalatge o alimentació es fa utilitzant enzims i mètodes biotecnològics de manera que és respectuós amb el medi ambient. Hem desenvolupat un producte aquós, l'hem desenvolupat a través de tractaments enzimàtics i bàsicament és un líquid que nosaltres apliquem sobre qualsevol material que base cel·lulosa. Estem parlant de papers, estem parlant de teixits de cotó, per exemple, estem parlant de qualsevol material base cel·lulosa i nosaltres bàsicament hem treballat amb la propietat hidrofòbica, és a dir, de donar-li propietats al paper per desenvolupar aquesta propietat hidrofòbica, és a dir, que repeli l'aigua, en lloc d'absorbir-la, que la repeli. I nosaltres amb aquest producte doncs, estem eliminant la introducció d'aquest plàstic perquè el paper directament ja repel l'aigua de forma natural. Estem parlant de packaging alimentari, packaging per a cosmètica i també hem treballat amb una altra propietat que no és la hidrofòbica, que és l'antioxidant, de forma que podríem desenvolupar elements de packaging que per a la conservació perllongada d'aliments. La idea no és preparar productes a la carta depenent de quina propietat tu vols donar al material cel·lulòsic, jugant amb els compostos i amb els enzims, doncs aconseguir conferir qualsevol propietat que ens interessi pel sector que ens interessi. El futur recorregut d'aquest invent passa per l'elaboració de nous compostos a la carta segons cada tipus de material. Aquest dimecres s'han entregat els premis del concurs d'aprenents de fuster. El certamen organitzat pel Gremi de la Fusta vol estimular i fomentar l'ofici entre els més joves. Enguany han concursat un total de 15 alumnes. Carlos López, Francesc Cardona i Efren Carbonell són els guanyadors de la 13a edició del concurs d'aprenents organitzat pel Gremi de la Fusta. No esperava haver guanyat aquest premi primer. La peça ha sigut una mica difícil pel que semblava. En aquesta edició hi han participat 15 alumnes de Terrassa, Sabadell, Barcelona i Banyoles. Els concursants han hagut de fer una barreta anglesa i han disposat de dues hores i del material i les eines necessàries. L'objectiu d'aquesta iniciativa és estimular les escoles d'aprenents i els propis alumnes, promocionant l'ofici entre el jovent, motivant-lo i incentivant la professionalitat. Si aquesta gent s'esforcen, estudien, treballen, fan unes pràctiques correctes, els hi serà més fàcil després quan es busqui professionals, perquè la crisi que hi ha ara jo crec que ja s'està acabant, ja estem al final, i un moment o altre ha de començar a arrencar i llavors es buscarà aquest tipus de nois, nois que han estudiat i que han fet pràctiques i que saben el que és la fusta. A mi em sembla que el valor d'aquesta jornada, el valor d'aquests premis, és d'alguna manera doncs, reforçar o fer un reconeixement al paper que juga sempre, però que en aquest moment doncs, jo crec que té un valor molt més afegit, la formació. Tots els participants han rebut un diploma per la seva participació al concurs. Els tres guanyadors, a més, han rebut un premi de 100, 60 i 30 euros per al primer, segon i tercer lloc. El Centre Cívic Municipal Montserrat Roig ha acollit aquest dimecres la taula rodona Hijab entre la tolerància i la intolerància.
El col·loqui ha anat a càrrec del doctor Jordi Moreres, antropòleg i professor de la Universitat Rovira Virgili, el doctor Francesc Xavier Marín, professor de la Universitat Ramon Llull i membre del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya, i la doctora Naja Lofti, directora del Centre d'Estudis i Recerca en Economia i Finances Islàmiques de Barcelona. Almudena Almagro, regidora de Polítiques de Gènere, també hi ha participat. El Dia Internacional de la Dona, que es celebra aquest dissabte, ens ha apropat en aquesta xerrada temes com la llibertat de religió o algunes qüestions de gènere. L'activitat l'ha organitzat la Comunitat Musulmana de Terrassa amb la col·laboració del Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament. ...que tenim per tal de promoure els drets de les dones i per combatre la violència masclista. Com dèiem, aquest dissabte és el Dia Internacional de la Dona. Per aquesta raó, el grup municipal de Convergència i Unió ha organitzat aquest dimecres la xerrada La força del talent femení, fites assolides des del segle XX fins avui. La ponència ha anat a càrrec de Sílvia Requena, presidenta de la Sectorial d'Igualtat i Drets Civils de Convergència Democràtica de Catalunya. Lideratge i talent femení han estat alguns dels aspectes que la ponent ha exposat a partir de 7:15 a la seu de Convergència Democràtica de Catalunya. Del que ens està passant avui com a país, amb el que aquí, aquesta senyora... Aquest matí, la catedral del Sant Esperit ha acollit el darrer comiat a Valerià Parera. El conegut com a mestre del billar contemporani va morir ahir dimecres als 72 anys, un esportista que va ajudar a difondre aquesta disciplina més enllà de les nostres fronteres. La seva popularitat es deu, d'una banda, als llibres que va publicar al voltant del coneixement del billar, sobretot per les seves intervencions nadalenques a través del programa Nadal a tres bandes de TV3. La seva vida esportiva va estar vinculada al Casino del Comerç i més tard al Billar Club Granollers. Valerià Parera va aconseguir grans fites esportives al llarg de la seva carrera professional. Entre altres títols, va ser campió d'Espanya en modalitat lliure, sotscampió en moltes altres ocasions i campió de Catalunya en diverses modalitats. D'altra banda, Valerià Parera va ser nomenat terrassenc de l'any el 1990 i el 2010 va rebre la medalla d'honor de la ciutat. Ara donarem una miqueta de guix perquè no rellisqui. Això és una sola de cuir que fa que s'arrapi el guix en la bola. Nosaltres ara tirarem amb efecte a la dreta, a la tefi... Bons resultats del Club BMX Terrassa a la segona prova de la Lliga Catalana disputada el passat diumenge. Fins al centre de tecnificació s'han desplaçat prop de 150 corredors de totes les edats, alguns d'ells vinguts de les Illes Balears i de França. El Club BMX Terrassa va organitzar el passat diumenge la segona prova puntuable de la Lliga Catalana de BMX amb rècord de participació. Fins al centre de tecnificació es van desplaçar prop de 150 corredors de totes les edats, alguns d'ells de fora de Catalunya, concretament de les Illes Balears i també de França. Durant tota la jornada es van córrer un total de 75 mànegues classificatòries, tot i que en algunes de les categories, com la d'edat de 7 i 8 anys i l'olímpicament, es van haver de disputar quarts de final i semifinals per decidir quins riders lluitarien pel títol. Un fet que no s'havia produït fins ara a la Lliga Catalana. El Club BMX Terrassa, que va presentar un total de 42 corredors, va aconseguir molts bons resultats. Òscar Camero va finalitzar setè en la final d'Olímpicament, una prova on només es van classificar dos corredors catalans. Adrián García, del Club Vallès Mataró, va acabar cinquè. L'equip agarenc va pujar a l'esglaó més alt del podi en 6 categories. Naira Rodríguez en fèmines A, quedant la seva companya Irene Pérez en segona posició. Ainhoa Mañas també va passar primer per línia de meta en fèmines B, així com Cristina García en Olímpica Woman. En categoria masculina, Ian Morillo va guanyar la prova de 9 i 10 anys, Gabriel Avellaneda en 11 i 12 anys i Manel Mañas en la categoria d'edats compreses entre els 13 i els 15. En més de 16 anys, Francisco Javier García va acabar tercer. A més, el BMX Terrassa va finalitzar primer en la classificació general de clubs catalans amb 358 punts. Segon va quedar el BMX Vallès Mataró amb 300 i va completar el podi el Motoclub Sant Andreu amb 145. La jornada va acompanyar climatològicament parlant amb un circuit en perfectes condicions i amb força afluència de públic. Neix una nova cursa d'atletisme a Terrassa, solidària i compromesa amb l'actual situació de crisi. Els participants hauran de pagar 2 euros d'inscripció i entregar 5 quilos d'aliments que es destinaran al rebost. La cursa serà de 5 quilòmetres i es farà el diumenge 30 de març.
Corre per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de Terrassa i comarca. Amb aquest objectiu neix una nova prova d'atletisme. És la primera cursa solidària per la justícia social. La idea sorgeix dels sindicats Comissions Obreres i la UGT i van demanar ajut a la Unió Atlètica Terrassa, al Consell Esportiu i l'Ajuntament. Bueno, l'objectiu és conscienciar la gent de la situació que hi ha de crisi i de penúria en moltes de les famílies d'aquí de la comarca, que hi ha en concret de Terrassa, i fer un acte per recollir aliments i donar sortida a aquestes famílies. El punt de partida del recorregut de 5 quilòmetres i escaig serà l'avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera a les 11 del matí del diumenge 30 de març. Els participants hauran de pagar una inscripció de 2 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per a nadons, cacau i tonyina. Aquests productes seran gestionats per la Creu Roja i repartits al rebost. Hi ha temps per apuntar-se fins al 26 de març al web championship.cat. Els corredors portaran els aliments al punt d'origen de la prova i amb el dorsal rebran una samarreta tècnica d'obsequi. La ciutadania que hi vulgui col·laborar pot aportar els productes a la UAT, a Can Jofresa. Els organitzadors asseguren que la cursa neix amb la voluntat d'inscriure's en el calendari de les activitats físiques de la ciutat, almenys fins que sigui necessària socialment. Per això fan una crida a la participació. Els responsables de la prova creuen que amb una resposta massiva de la ciutadania, uns 500 corredors, dues tones i mitja d'aliments, s'evidenciarà que moltes persones reclamen justícia social i que aposten per un model polític, econòmic i social diferent. El pàdel és, sens dubte, un dels esports de moda i que arrossega més aficionats. Són molts els que ho han començat a practicar en tornejos socials per professionalitzar-se més endavant. Hi ha, però, qui vol donar un pas més i aposta per l'ensenyament d'aquesta disciplina. Terrassa Club de Pàdel va ser durant tot el passat cap de setmana una de les seus del curs de monitor d'iniciació i de perfeccionament que es fa a tot l'estat espanyol i que està organitzat pel Registre de Formació Professional Pàdel Plus. El curs, que es dividia en una part teòrica i una altra de pràctica, va incloure exercicis en pista, on s'ensenyaven tipus d'entrenament i cops tècnics. A més, els participants van rebre assessorament per a la sortida laboral a través del monitoratge del pàdel. Neix un nou concurs de músics emergents, el TAM. Els participants, solistes o grups de la comarca, han de tenir menys de 35 anys i un repertori d'entre 20 i 30 minuts. Entre els premis, un videoclip i una gira per les diferents cases de la música de Catalunya. Dinamitzar, promoure la participació i estimular la creació són tres dels objectius amb els que neix el primer concurs de músics emergents, TAM. Està organitzat pel Servei de Joventut i Lleure Infantil, la Casa de la Música i l'Associació per la Promoció Cultural Indirecta. És un nou altaveu justament per reforçar aquest teixit musical ric i ampli que tenen a la ciutat. A través del web tam.cat, els interessats, grups o solistes de la comarca hauran d'omplir un formulari afegint un enllaç amb una cançó original i una fotografia recent. Els membres de la formació hauran de ser menors de 35 anys, o almenys dos d'ells. Han de ser grups sense manejament ni discogràfica al darrere i comptar amb un repertori de 20 o 30 minuts. Hi ha temps per apuntar-s'hi fins al 8 d'abril. La inscripció es pot fer també presencialment a la Casa Bauman. El jurat seleccionarà 6 grups de dues categories, hard rock o pop. El jurat popular, votant a través del web, escollirà un 7è grup o solista. L'11 d'abril representa que haurà d'estar tot ja tot i ja la gent podrà saber qui és que ha quedat tu, qui ha guanyat i qui no. El 26 d'abril, a les 7 de la tarda i a la plaça del Progrés, els 7 grups o solistes seleccionats actuaran en una marató de concerts. Els músics podran participar en dues masterclass per elaborar un videoclip i un book els dies 4 i 5 d'abril a la Bauman Lab. Un dels premis ha de ser que el grup que guanyi, tant d'una categoria com de l'altra, que pugui optar a que li gravin un videoclip professional. A més d'aquest premi, els guanyadors de les dues categories podran elaborar un book de fotografies, faran una gira per les 5 cases de la música de Catalunya i enregistraran una cançó als Books Bauman. El concurs compta amb un pressupost de 5.000 euros.
como la cantidad de valores intermedios. Nou cicle de les escenes locals, una oportunitat de veure teatre a espais on habitualment no es representa. Enguany la programació inclou un total de 16 obres a càrrec de 18 companyies. La companyia 34 Passes inaugura el diumenge 16 de març el 8è cicle de teatre Escenes Locals. Ho farà amb l'obra Casa de Nines, un drama contemporani sobre la falsedat que ens envolta. Així s'ha explicat en la presentació de l'edició 2014. Des de llavors i fins al 22 de juny, 18 companyies amateurs portaran l'art dramàtic per 16 escenaris ubicats als barris de la ciutat. L'objectiu del cicle, segons el regidor de Cultura Amadeu Aguado, és descentralitzar i dinamitzar espais i equipaments on habitualment no es programa teatre. Dintre del que és descentralitzar la cultura, de fer arribar la cultura al territori, i això ho portem a terme des de fa una mica més anys a través del jazz, amb el cicle del jazz a prop, ho estem fent darrerament amb la música clàssica, ho estem fent també amb arts visuals, amb el programa Barris Creatius, estem treballant també per inaugurar una nova etapa en aquest sentit en l'àmbit de la música moderna, i fa 8 anys, 8 temporades, que ho estem fent en l'àmbit del teatre. 3 companyies s'incorporen al cicle Amics de les Arts, que per primera vegada representarà una obra fora del seu local, Estèrio Rams, que porta a Antígona el nou escenari del cicle, al Casal de Montserrat, Torressana i Vilardell, on s'ha fet la presentació, i finalment Acció Teatre amb Una llum entre grisos, que clourà el cicle. La companyia La Retallada, que l'any passat va inaugurar el programa Els Salesians, porta la mateixa obra Jesucristo Superstar fins al teatre principal. 17 dels 18 grups són de Terrassa. La companyia Brook Brothers és l'única de fora, concretament de Barcelona. Escenes Locals és un espai de relació, col·laboració i treball en xarxa que l'any passat va atraure 3.878 espectadors, superant el 80% d'ocupació en totes les propostes. El Centre Aragonès de Terrassa celebra el seu centenari amb diferents activitats. Una de les més destacades és l'exposició fotogràfica que repassa la història de l'entitat. Dissabte 15 de març, el Sant Esperit acollirà una missa a Baturra amb la presència de la presidenta d'Aragó, Lluïsa Fernández Rudi. El Centre Aragonès de Terrassa fa 100 anys i per celebrar-ho ha programat una sèrie d'activitats els propers dies. Destaca l'exposició fotogràfica que s'inaugurarà diumenge a la seu de l'associació al carrer Doctor Pearson, a partir d'imatges que ha recopilat un dels seus membres, Josep Uller. Es repassaran instantànies la centenària història des que a principis del segle XX es va iniciar com a colònia aragonesa, fins que el 1929 es va constituir com a centre aragonès. El material recollit per Uller inclou alguns dels primers carnets de soci que recorden en els estatuts el caràcter solidari de la seva fundació. Punto B. El ejercicio de la beneficencia entre los aragoneses necesitados que se hallen en Terrassa. Vull dir que aquí diu purament per què es trobaven i per què treballaven, perquè venien a treballar. Per tant, vull dir que era una cosa altruista, de germanor, de... No sé, per mi val la pena destacar aquest aspecte. El Centre Aragonès compta avui amb 385 famílies sòcies, moltes d'elles mescla d'aragonesos d'origen amb catalans, com el mateix president. Els manyos poder són una miqueta apagats, però quan diuen aquí estem, aquí estem. I el Pilar, i ara el centenari, doncs ja fa temps que hi estem treballant perquè esperem que ens surti bé. Crec que sí, perquè hi ha més gent a darrere meu que gràcies a la Junta, tot plegat, és que també els he de donar gràcies a la Junta, perquè si no, no ens ho podríem fer tot sol. Tots han col·laborat moltíssim. Juntament, començant per l'alcalde, doncs vol celebrar de forma compartida aquests 100 anys. 100 anys que en poques entitats arriben a complir 100 anys, i sobretot si són entitats, diguem-ne, d'una peculiaritat com pot ser el Centre Aragonès, no? Que són... els que han construït la realitat social de la ciutat de Terrassa com moltes altres ciutats de Catalunya. A banda de l'exposició, el dissabte hi haurà una ronda jotera pels carrers del centre. Del programa també destaca la missa Baturra a la catedral del Sant Esperit el dissabte dia 15 amb la presència de la presidenta d'Aragó, Lluïsa Fernández Rudi. Posteriorment hi haurà un festival de jotes al teatre principal. Darrers actes de Carnestoltes aquest dimecres al vespre. Sa Majestat Anita Botel ha estat enterrada al Parc de Vallparadís. Una sardinada popular ha acomiadat el Carnaval fins l'any que ve.
El Carnestoltes 2014 ja és història. Sa Majestat la reina Anita Botel va ser enterrada en un acte que es va fer aquest dimecres al vespre al Parc de Vallparadís, davant del Castell Cartoixa. La rua mortuòria va sortir de davant de l'Ajuntament. Nombroses persones van poder seguir l'espectacle. Al seguici amb el taüt de la reina del Carnestoltes en un carro es va dirigir des del centre de la ciutat fins al Parc de Vallparadís. L'acompanyaven tots els elements habituals d'una cerimònia d'aquestes característiques, des de les ploraneres fins la pàjara, passant pels portadors de torxes, els esquelets o els diables. En el seu testament, llegit pel bisbot, la reina del Carnestoltes va deixar les seves últimes voluntats. En elles va carregar contra polítics, institucions financeres i princeses. Han estat 6 dies d'activitats diverses del Carnestoltes, que van començar amb el Dijous Gras. El dimecres de cendra ha marcat el final dels dies de disbauxa i marca l'inici de la Quaresma. Una sardinada popular ha acomiadat el Carnestoltes. Doncs amb aquesta notícia sobre la fi del Carnestoltes ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat, al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès i als butlletins horaris de la Ràdio Municipal, al 95.2 de la FM. Gràcies per ser-hi un dia més. Fins demà, que vagi molt bé.